a veure com vol afrontar aquesta campanya i fer les accions necessàries perquè ens tinguin en compte. Perquè és una vergonya que quan el personal laboral s'està manifestant ni tan sols vulgui reunir-se amb els representants. Si no estan els de premsa, qui passa la comunicació als ciutadans perquè segueixin les normes que pertoca? Si no estan els operadors de vol, qui farà els rescats? Si no estan els TESI, els de registrament d'imatges, on surten totes les pràctiques, i així com altres coses, quin bon funcionament té el cos de bombers? El cos de bombers no només són els bombers vestits de bombers en camions, sinó són gràcies a tots nosaltres. I hem de dir ja prou. Tenim una sèrie de mancances des de fa molt de temps. Tenim categories que no ens mereixem. Tenim també categories que s'inventen per evitar que hi hagi una sèrie, de que